el mamut de Viladecans ja té nom. El nom guanyador ha sigut desvetllat a la plaça de la Vila per una renascuda Madalena Modolell, després d'una cercavila plena de foc i de música. Sebas, Tumam, El Mut, Fastuquet i Vilamut eren les propostes finalistes d'una votació que s'ha dut a terme els últims mesos. L'activitat que estem fent és el bateig del mamut. Es tracta de que bueno, hem escollit uns quants noms dintre de 300 i pico que s'han presentat i d'aquests 5 noms que hem escollit, el poble n'ha escollit un. I avui es posarem aquest nom. Tenim uns 4 padrins, una que és la Maria Modolell, l'altra que és la Maria Bernat, que és la comadrona antiga d'aquí Viladecans, i tenim com a principals padrins el Cadafot d'aquí Viladecans i el Venus de Sant Vicenç dels Horts. Els castellers de Viladecans han sigut els encarregats d'entregar el sobre amb el nom guanyador, que finalment ha estat Vilamut.